Alzira, al carrer Faustino Blasco. ¿Quieres obtener todo para tu hogar? Los mejores productos y precios los vas a encontrar en H2. Artículos para exterior, interior del año. Muebles, cocina, informática, juguetería, limpieza, productos para el desarrollo y mucho más. ¿Tienes una vivienda? Ven a H2, líder en calidad y precio. Nos encontrarás en la Alcúdia, en la carretera de Carlet. Ven y viste tu casa con H2. Quins envasos podem dipositar al contenidor groc? Botelles i envasos de plàstic, botelles d'aigua, de refrescos, llet, envasos de botelles de gel i xampú, esgots del iogurt, les fonts de corxo blanc, envoltoris de bolses de creïlles i altres aperitius, les bolses que ens donen als comerços, envasos metàl·lics, llaunes de conserva, pots de begudes, safates d'alumini, estapons metàl·lics de les botelles i els aerosols, envasos de bri, de suc, de llet, vi, batuig, caldos, gaspatxo. Apunta al contenidor groc només envasos de plàstic, llanda i brics. I uns consells, si buides els envasos per complet, t'evitaràs males olors. Si es plegues, ocuparan menys i, sobretot, reutilitza. Pots donar una segona vida a les borses de plàstic dels comerços, fent-les servir per al fem. Recorda, reciclar és cosa de tots. Ca Ferrer a l'Alcúdia, un restaurant diferent on trobaràs el servei més ràpid de la comarca. 500 metres quadrats amb 2 menjadors privats i cafeteria. Som especialistes en arrossos. T'oferim el millor peix fresc i tots els dimecres cua de bou. Menú diari i, com no, també servei a la carta. Ens trobaràs a l'avinguda Ca Ferrer, experiència i professionalitat. Un estudio relaciona una sustancia en los plásticos